Ja està. No m'ho crec. Que mono, portava tants anys amb la melena recta que no em crec que m'hagi fet això. M'he fet una escalada així. Que preciós. A veure si em dura fins diumenge, si no veure com el pentino jo. Tot i això, l'Olga m'ha donat un rulito perquè mentre me maquilla m'ho pugui ficar. Buah, m'encanta. La càrrega d'aquests dies no té res a veure amb la que vam fer l'altre cop. El físic està responent superbé, estic molt contenta i ara m'estic fent 60 grams d'arròs perquè anem a dormir a Salou per avançar una hora de camí i m'ha dit el Robert que m'ho menja a poc, tranquil·la i amb temps abans d'anar a dormir, així que prefereixo portar-ho fet i només haver de fer els ous. El meu pelito nou. Us juro que no m'acostumo a deixar-la al guau. És que tinc dependència. La trobo tan a faltar i la trobo a faltar ara. És la pitjor part de marxar i competir i estar tot el fin de fora. Que no pot vindre ella amb mi. Estic molt trista ara mateix. Per aquí. Molt bé. Sí m'agrada. Corre, cosa guapa. Vinga, vine. La nostra habitació per avui. Estem al pis de Salou per avançar una horeta. Bueno, espero que hagueu tingut bon divendres, que no he dit res. No sé ni el que he gravat avui realment. Estic morta, tinc molta gana, però tinc arròs. Sabeu quan fa que no menjo arròs? O sigui, la Pickwick aquesta està sent super diferent a l'anterior. No havíem ficat arròs i ara en tenim per sopar amb 2 ous. Us ho ensenyaré quan ho tingui fet. M'he de dutxar encara. Hem anat a entrenar. I descansar. M'ha dit el Robert que me menja l'arròs amb calma, a poc, i m'espera anar a dormir, de fer la digestió i tot. Així que ara ens dutxem, sopo, i ens fiquem a mirar algú que hagi comentat l'Olímpia o alguna cosa, perquè portem tota la tarda fent-lo i tinc ganes de veure què ha passat. I dormir, que demà ja anem cap a Xàtiva. Riu, que se marqui millor. Anet! Hòstia! Fes un, que no es veu. Riu! Fes que va dir. Flipes, El meu sopa. Mare meva. Lo del Roger, també roset. I el meu. I després me ficaré aquesta mascareta. Que mando la tele. Fa pintar-se això, Hòstia, el gordo. És aquell plat del Mercadona. Amb pa. De presionar de osmosis de balance y quitar un poco de agua del cuerpo para afuera que ya nos dará seguramente 200-500 gramos y ya un arroz. más tranquilos y que seguramente Que heavy la càrrega. De sucle tinc la creatina, que no l'hem tret, col·làgen, les gomis també de col·làgen, i aquí porto la vitamina D i la ashwagandha. Mai ho dic bé. El dia que jo pugui tornar a menjar Maries, faré una festa. A mi m'encantaven amb kefir i mel. Estan més sòlides les Maries, Pues a mi m'encantaven amb el kefir. Repetim vestidazo. M'anem a ficar un altre, unes faldilles beix, però és que me cauen. Així que, com que amb aquest vaig supercòmoda perquè s'agafa un munt, anem amb aquest. Poc se parli dels ombros. Mare meva, estic flipant avui, us ho juro. Jo, no pot ser que tornem a agafar pluja. Plovem. I el que nosaltres no fem. En la rotonda coge la segunda salida en carrer Jaume Morat. No és xiquitín, però és com super cookie. Aquí tenim la cuina, que ja ens ha dit que hi ha de tot.
Ai, que mono. Aquí hi ha el lavabo, que és enorme. No sé si això és la llum. Sí. Així com un mono. Aprito. Flipo avui amb el meu ombro. Edició de l'emissió. Ah, veus? M'ho has dit malament. Bueno, ara ho arreglo. I l'habitació que està aquí. Molt mona, amb vestidor. I aquí estarem aquests dies. Tot això és el que ens han donat. El clauer, un KitKat, que m'ha dit el Robert que el podem ficar després de la compe, un vano, bueno, els 2 passes, el dorsal, sal i Powerade. I la bossa, que té vida pròpia. 250 de patateta, un pollito i el rosin burgueses i un kiwi. Avui sí! Buah! No, jo ja estic. Que bonic. Bueno, dutxadeta, m'he secat el pèl, me l'he planxat i ara espera que em digui el Robert que sopem i li he passat tots els xecs, ja li he passat tot i deixo el vídeo aquí perquè us el vull pujar ja. One day out, demà tornem a sortir, moltes ganes, moltes il·lusions, amb ganes de passar-m'ho bé i fins demà!